Cap dret internacional pot servir d'eina ni d'excusa per garantir la pervivència de règims monstruosos que atempten contra drets fonamentals. En diversos punts de la moció vostès apel·len a mecanismes diplomàtics i multilaterals, com si el conflicte es produís en un escenari governat per normes i resolucions respectades pels diferents actors, com si les teocràcies islàmiques, els règims autoritaris i les milícies de fonamentalistes no utilitzessin la guerra híbrida, el terrorisme, les execucions sumaríssimes o l'amenaça nuclear per esberlar les aspiracions de la dissidència. 50.000 manifestants i activistes assassinats a trets en pocs dies, sumats als milers de víctimes que han set privades de llibertat o executades les darreres dècades. Ensenyar els cabells, ser homosexual, no compartir el fanatisme del líder, eren excuses suficients per ser jutjats sota delicte d'ofensa a l'islam o al profeta Mahoma i ser executats públicament. I això el seu dret internacional ho permetia. Aquest dret internacional que, segons vostès, hauria d'impedir i aturar guerres, no va impedir que el poble persa fos massacrat per un estol de fanàtics. La seva moció és pura propaganda ideològica, una resolució simbòlica que no alterarà en res ni el curs de la guerra ni l'equilibri geopolític que ens encareix la benzina. Però suposo que necessiten introduir en l'opinió pública la correlació de dos conceptes. Defensar els drets de les dones i del poble persa, deslliurar-se de la ideologia politicoreligiosa que els invisibilitza, suposa pèrdua de poder adquisitiu a les butxaques catalanes. I sí, és cert. Però també en suposa pèrdua de poder adquisitiu que deixin entrar milers d'immigrants que no cotitzen i no fan mocions denunciant-ho. També ens suposa pèrdua de poder adquisitiu que no ens puguin rebaixar impostos perquè subvencionen partits i premsa amb diners públics i no fan mocions denunciant-ho. Per què aquest interès en vincular la lluita contra l'islam polític que es lliura a l'Iran amb la pèrdua de poder adquisitiu a casa nostra? Volen desincentivar suports civils i polítics al poble persa apel·lant a la nostra butxaca? Volen que ens posicionem a favor dels aiatolars i la seva barbària només perquè enderrocar-los ens costa diners? Tanta fama de venuts i d'insensibles tenim els catalans que es pensen que fent-nos por amb el preu de la benzina en tindran prou perquè beneïm el règim teocràtic que ha sotmès la nació persa i finançat el terrorisme internacional? Per què aquesta oposició ferotge a la intervenció exterior a l'Iran? Fa 2 dies no eren vostès que demanaven al món que intervingués contra Israel? No eren vostès els de les flotilles internacionals? Evidentment votarem en contra d'aquesta redacció ideològica que presenten com a moció, perquè en comptes de condemnar amb energia i convicció el règim autoritari i feixista de l'Iran, el que fan és condemnar a qui el combat. Vostès sempre servint els interessos de la jihad. Nosaltres sempre defensant Catalunya de l'islamoesquerranisme.